Si a segona i a segona B hem vist com els equips de la cua eren capaços de poder amb els capdavanters, doncs resulta que a tercera divisió això també s'ha repetit i de forma encara més clara. Tant és així que dels equips que ocupen els 8 primers llocs, només un, l'Europa, va ser capaç de guanyar el seu partit. L'Olot continua líder i manté els 3 punts respecte al Cornellà. La lluita per baix és molt forta i ara estan en descens el Vic, el Palamós i el Balaguer. Curiosa la jornada d'ahir de tercera. Dels 8 primers classificats, tan sols l'Europa va guanyar el seu partit. Comencem pels escapolats. Tercers en la taula i retallant distàncies amb els seus predecessors, es van desfer del Rubí en un partit molt igualat. L'única ocasió de gol en el minut 21, en una jugada de velocitat culminada per Rovira. En la segona part, tots dos equips van disposar d'alguna altra, però la falta d'encert dels davanters i sobretot la bona actuació dels dos porters les van desfer. En canvi, el líder, l'Olot, no va poder passar de l'empat a 0 a casa de la Gramenet, un camp inexpugnable, ja que els de Santa Coloma no perden a casa des del mes d'agost. És clar que tampoc saben el que és guanyar un partit aquest any 2013. En la primera meitat, les ocasions de tots dos equips van sovintejar, però sense encert de cara a gol. En la segona, l'Olot es va quedar amb un home menys per expulsió de Roca, però res va canviar. Al final, a Can Peixauet, s'ensumava la possible dimissió del president Rafael Osuna. Tampoc el Cornellà, segon classificat, va poder amb un Palamós necessitat de punts. Els visitants van començar a avisar amb puntuals i perilloses arribades a l'àrea d'Íñigo, fins que en el minut 28 es va avançar l'equip del Baix Empordà, amb aquest gol de cap de revert en el minut 28. Abans del descans, l'àrbitre Gómez Hernández va anul·lar aquest gol de Boris del Cornellà per fora de joc. La reacció local no es va produir fins a la segona part, quan Enric, amb un potent xut des de la frontal de l'àrea, va aconseguir l'empat al minut 71. Les posteriors expulsions de Sergio García i Chicho per part del Palamós no van tenir l'efecte esperat. I acabem amb la derrota del Manlleu, quart classificat i que va perdre per un solitari gol a casa del Vilafranca, que es va retrobar amb la victòria 9 jornades després. L'única ocasió de la primera meitat va ser aquest cop de cap d'Antolínez, que va tocar el travesser. I en la segona part, el gol i poc més. Minut 60, gol de Dani Delgado, que va culminar una jugada per la banda. El duel entre el Terrassa i el Sant Boià es va decidir des del punt de penal. La diferència entre els dos equips va ser que els de Sant Boi van desaprofitar la seva oportunitat. Del Moral va xutar fora des dels 11 metres. I, en canvi, a la segona part, quan l'àrbitre va tornar a assenyalar una pena màxima per la caiguda de Vilajosana, Pugui va certificar el segon triomf seguit dels agarencs a l'Olímpic. Qui també es va avançar de penal va ser el Vilassar en la visita de la Rapitenca. Joan Molina va obrir el marcador en la victòria que permet als del Maresme pujar al desè lloc i superar precisament els de Sant Carles. I això que Javi Ramos va empatar de seguida en aquesta acció. En la segona part, Oriol Martín va trencar pel Vilassar una ratxa de 3 partits sense guanyar. No hi va haver gols a Vilatenim, tot i que si hagués entrat la rematada de Marc Teixidor hauria estat el gol de la jornada. Com en tants altres partits aquest cap de setmana, l'equip que lluita pel play-off no va poder amb el que lluita per fugir de la cua. En un duel directe de la part baixa, els punts es van quedar a Nou Barris gràcies a dues accions de pilota parada transformades per dos defensors. Andrés Borges en la primera partida i Dani García en la segona van fer que la Muntanyesa agafi 6 punts de marge amb la salvació, ara marcada precisament pel Vic. El golaç d'Alexis va ser insuficient per als d'Osona. També s'escapa del perill el Júpiter, que ha guanyat els 3 últims partits que ha jugat al seu camp. En un duel força igualat es va desfer d'una Pobla de Mafumet que va desaprofitar una bona oportunitat per enganxar-se al play-off. Abel va igualar el gol de Romo, però en l'últim quart d'hora Israel Medina i el Hadji van sentenciar per als grisgrana. El Cuer torna a ser el Balaguer, que va sortir derrotat del camp de la Bòbila. El Gavà està en ratxa i ja encadena 4 victòries seguides. Els gols a l'equip blaugrana els van fer Aitor Unzué i David Jiménez a la segona part.